Moment de parlar amb els protagonistes de l'esport de casa nostra. Moment de l'entrevista del Temps Afegit. I avui al Temps Afegit volem parlar de futbol, volem parlar d'un club de la ciutat, d'un club de Lleida, del Gardeny, per parlar d'aquest club. Qui millor que els estudis d'UAU Lleida Ràdio, que la seva presidenta, Emília Cuenca. Molt bones, benvinguda. Hola, buenas tardes. Acompanyat del coordinador, que ja el vam tenir un altre vessant, però que avui el tenim ja com a coordinador d'aquest Gardeny, Víctor Juárez. Molt bones, benvingut. Buenas tardes, Sergi. Amb ells dos volem parlar una miqueta de com està aquest Gardeny, de com tenim el club. Fora de micròfons, amb l'Emília ho dèiem, quan vas començar aquesta aventura al capdavant del club com a president, fa pràcticament ja 4 anys ja et vam tenir aquí. Començo, si et sembla, Emília, però preguntant-li al Víctor que ens faci una radiografia de com tenim aquesta Unió Esportiva Gardeny a nivell d'equips, quan ens movem aquesta temporada 23-24? Bueno, pues actualment tenim 14 equips federats, tenim un equip de babies i no res, pues un club que està creixent. Jo vaig entrar que érem 2 equips al club fa 5 anys gairebé i mira, pues hem crescut però d'una manera increïble, ja veus. Entenc, Emília, que en la teva part com a president, després parlarem dels mals de caps que segur que hi ha com a coordinador i com a presidenta, però des que vas agafar aquest càrrec al club, que va de ser finals del 2021, més o menys ho dic de memòria, hauria de ser aquestes dates o mitjans del 2021, has vist com el club ha anat creixent pel que fa a equips i a nens, i entenc que contenta. Sí, muchísimo, porque es un gran esfuerzo y ves que tiene resultado. És la part positiva aquesta, Víctor? És a dir, veure que sí, que hi ha mals de caps, que evidentment són hores, que cal invertir estona, però que potser aquesta feina que fa el Gardeny va més enllà d'ensenyar als xavals a jugar a futbol? Bueno, el Gardeny ens considerem, no, com una formació integral, no, del jovent del barri, no únicament de la Mariola, sinó una mica més de la zona 9, com hem parlat abans, que inclouria joc de la bola, turó de Gardeny, Mariola, com he dit, ronda, no? Trobem joves, nens i nenes de totes aquestes zones, i la nostra idea és formar-los com a persones, a part de futbolistes. A vegades hem de fer veure als nens que és molt difícil, no, arribar a ser futbolista, que estan aquí per aprendre i que estan aquí per passar-s'ho bé i per relacionar-se amb altres tipus de nens, i que és un futbol inclusiu on hi ha cabuda per tothom. Jo no sé, Emilio, una mica el que li deia ara al Víctor. Evidentment, l'excusa i que se mantingui aquesta paraula és el futbol, el Gardeny, que és el motor i el protagonista absolut. Però tu, com a presidenta, les persones que t'acompanyen a la teva junta directiva, evidentment, figures com el Víctor, que no deixa de ser el coordinador, es concep el club, el Gardeny, com això, com una labor social dins del barri? Bueno, esa es nuestra función, pero nosotros no queremos que se vea así. Por más que nada porque queremos que se rompa el estigma de que el Gardeny, un club social, son niños igual que todos. La función nuestra sí que es como una obra social. Pero últimamente estamos teniendo familias que no tienen ningún tipo de dificultad. Entenc que hi ha aquesta varietat, també, a dins dels bueno, equips, Víctor. D'això es tracta, no? De, com he dit abans, de que tots els nens i nenes que estan al club s'integrin totalment. Podria posar exemples de algun nen del Claver, no? Per dir-ho d'alguna forma, que tots sabem quina escola és aquí a Lleida, que es va integrar dintre del club perquè altres equips no el volien, no? Va vindre a provar, va fer amics al club i es va quedar durant diverses temporades. Pues aquest és un exemple de que el futbol és per tothom i dintre del terreny de joc tots som iguals i bueno, als nostres equips ho trobem, no? Trobem ètnies com la gitana, nois africans, nois marroquins, bueno, de tot arreu del món, i que potser diries, hòstia, com arriben a entendre's tan bé, no? Que quan a la societat tenim tants problemes, després al terreny de joc tots som amics, tots ens portem superbé i tots anem a una. I això és la grandesa, no, del nostre club a dia d'avui. No sé si teniu aquesta sensació de que els nens, segur, però que, ostres, que les famílies us ho agraeixen, de poder tenir aquesta part esportiva, de que el nano vingui al camp de futbol, ara parlem d'aquestes instal·lacions,
que s'ho passi bé, que desconnecti i que al cap i a la fi jugui el que li ha de... No sé si és una d'aquestes coses, Víctor, que ara ja la vessant d'entrenador, aquestes són de les coses que omple. Home, a mi de veritat és que jo, com a entrenador, no, que sóc del Benjamí A preferent d'aquí del Gardeny, a mi m'omple molt veure créixer els nens, no sol esportivament, sinó veure'ls com maduren com a persones, no? Te trobes... Clar, jo porto amb nens que els porto des de babies, prebenjamins de primer any, hem fet un llarg recorregut, i he vist la seva evolució, i clar, i com a persona és algo que m'omple moltíssim. Després, clar, ens trobem l'altra vessant, la vessant de que a la Unió Esportiva de Gardeny jo sempre parlo de que no són 200 nens el que tenim, són 200 famílies que troben un lloc segur dintre del barri on els seus fills poden practicar esport i es poden relacionar amb altres tipus de nens, i que això es té que valorar per part de les entitats públiques de la ciutat de Lleida, no? Aquesta és la difícil, me l'has posat votant, només me la cal rematar, que em respongui qui vulgui dels dos, evidentment, i que em respongueu el que vulgueu i sense cap tipus de compromís. Us fico una mica entre l'espasa i la paret. La labor del Gardeny hi és, la labor de molts clubs de la ciutat hi és, però ara avui estem parlant d'aquest equip de color verd del Gardeny. Falta una mica aquest recolzament econòmic per part de les institucions, qui vulgui dels dos. Sí, pues mira, te contestaré yo. Falta mucha ayuda, porque piensa que muchos críos están allí y gracias a que Víctor, yo, buscamos a gente que todavía les pueda pagar la ficha. Hay niños que no se pueden permitir todavía comprar la ropa ni de entreno, ni de partido. E incluso hay críos que en el siglo XXI en el que estamos juegan con, en vez de espinilleras, con trozos de cartón. Que se ve que todavía nos queda mucho camino. Pero bueno, ayuda siempre falta. Jo seré més crític, no? Al final, des de l'Ajuntament tenen que entendre que el Gardeny no és un club igual que altres, no? Abans he parlat de que els nens se senten segurs a dintre del club, i el que considero és que al final cal aquest recolzament, no? Perquè al final, dels 200 nens que tenim al Gardeny, nens i nenes, quants nens podrien marxar a un altre club? No? És la pregunta que ens hauríem de fer. I jo sempre penso, hòstia, podríem marxar 40 nens com a molt, perquè tots els altres tornarien, perquè qui els porta els partits? Nosaltres, des del Gardeny, els entrenadors ens involucrem, els portem, els traiem, els portem a casa a l'acabar l'entrenament, els fem un acompanyament. A on es podrien pagar el que paguen a Gardeny? A cap club de Lleida. Som el club que la quota la té més barata i el que busca a les assistentes socials quan un nen realment no pot. L'Emília fa aquesta funció de anar darrere de les famílies perquè puguin aconseguir que les assistentes socials evaluïn els seus casos, no?, individualment. Mira, això és una feina que s'ha de valorar i que a dia d'avui econòmicament no ens ho estem trobant. Poc més a dir. A vegades cal parlar menys i ajudar més, no? I l'ajuda econòmica, pues, és bàsica per tirar endavant un projecte, no? I aquest projecte es tira endavant amb capital humà, però també amb capital econòmic. Entenc, Emília, perquè ara parlava dels entrenadors i ha acabat el Víctor a aquesta resposta parlant d'aquest capital humà que té el Gardeny. La família d'entrenadors, que evidentment coordina i gestiona el Víctor, però que tu lideres com a presidenta, entenc que els nens són aquesta cirereta del pastís i els xavals que van creixent amb el club, però aquesta figura de l'entrenador i els entrenadors de la família del Gardeny entenc que és també clau dins del club. Sí, piensa que casi todos los entrenadores que tenemos son niños del barrio, niños que gracias al Gardeny les hemos pagado desde el club el título de entrenador. Son niños que han jugado siempre en el Gardeny y queremos que el Gardeny sea familiar, entonces intentamos ayudar a los niños que siguen, que luego ya no tienen ninguna otra salida. Sempre acostuma a anar bé, que els entrenadors coneguin la casa acostuma a ser un punt a favor, per lo bo i per lo dolent, però acostuma a ser positiu. Home, jo crec que sí, crec que hem de formar els joves, no?, que estan interessats en continuar amb aquesta funció tan bonica com entrenar,
no hi ha res millor que una persona que entrena tota la vida en un club per conèixer els valors, no?, d'aquest club i defensar-los. Sí que el Gardeny d'ara, jo vull dir que no és el Gardeny d'abans, no? Jo no vaig ser jugador del Gardeny, però la imatge que volem projectar del Gardeny que hi ha actualment no és el Gardeny que hi havia abans i que la gent li tenia por i que no. No, és un Gardeny constructiu que està construint un projecte des de la base i que respecta a tothom i que és inclusiu per a tots els jugadors, entrenadors i per tots els pares i famílies que vulguin estar amb nosaltres. Vaig a enfilar la recta final, perquè ja ens anem pràcticament als 15 minuts d'entrevista. Una mica també va de la mà d'aquesta pregunta que us feia abans del recolzament econòmic. Les instal·lacions del club, aquestes instal·lacions del Gardeny, el Víctor ho sap, jo de tant en tant vinc a jugar a la nit amb Lligues Lleida. És una de les assignatures, evidentment, el club pot fer el que pot, però Emília, Víctor, és una d'aquestes assignatures que tant de bo hi pogués haver una xapa i pintura, com es diria així, una mica més informal. Bueno, que et contesti l'Emília, perquè jo soc més dur. Llavors, que et contesti ella, que és més políticament correcta. Bueno, estamos luchando porque piensa que desde que yo entré hace 3 años y medio, supuestamente habían venido a hacer reparaciones y tal, pero las instalaciones llevan prácticamente como hace 50 años desde que se creó el Gardeny. El césped es el primer césped artificial que se creó en Lérida y está siendo el último en ser cambiado. Ahora el ayuntamiento nos ha dicho que nos van a cambiar finalmente el césped este verano, esperemos. Pero aún así hay que cambiar vestidores, hay que cambiar los cuartos de baño municipales que están muy deteriorados. Por la otra parte, pues los padres y nosotros como junta directiva vamos pintando el Gardeny, vamos arreglando las 4 cositas que podemos. Bueno, Sergi, tu ja ho saps com està el camp, l'estat és pèssim de les instal·lacions. Demanem des d'aquí, doncs, una mica, no?, que aquí tenim una mica de més veu, no?, això, que ens arreglin els vestuaris, que ens canviïn el camp, perquè a part de nosaltres, al camp del Gardeny no oblidem que juguen Lligues Lleida, actualment també tenim cedit algunes hores al Lleida Esportiu, i clar, el camp, parlant malament, té molta tralla, no? I se li ha de donar una volta de torca perquè al final estiguem en igualtat de condicions que tothom. Hi havia aquest projecte, i t'ho preguntava, Víctor, abans d'entrar aquí als estudis, crec que el vau més o menys presentar a principis d'aquesta temporada 23-24, que és aquesta zona de gimnàs, aquesta part també, d'alguna forma nova, que hi havia a les instal·lacions. Com ho tenim, això? Sí, s'ha estrenat el gimnàs del Gardeny, que és un petit espai on la gent del barri pot venir a fer esport saludable. És una bona manera, no?, de millorar les instal·lacions, però no crec que hagi sigut tant per part de l'Ajuntament, sinó com per part de la descomunal, que et podrà explicar més l'Emília en què consta, però, bueno, queda molta feina per fer. Explica'ns, Emília, una miqueta aquest projecte que recordo haver-ne fet res al principi de temporada. Sí, pues mira, el gimnasio se ha creado a partir de la descomunal, que, bueno, son entidades del barrio que nos juntemos y hicimos este proyecto. Y, bueno, era crear un gimnasio social dentro de las instalaciones del Gardeny. Se ha creado, no ha tenido el mismo boom que pensábamos que se iba a tener, porque, bueno, cuesta mucho que la gente se adapte. Venir al Gardeny cuesta muchísimo todavía, pero poco a poco van viniendo gente, van viniendo chavales jóvenes del barrio. Y aparte el beneficio que tenemos nosotros, que con la cristalería, que es el que actualmente está llevando el gimnasio, el Gardeny se aprovecha una vez a la semana, viniendo los niños, todos los niños que hacen fútbol 11. Viene el juvenil, el cadete, el amateur. Es una buena manera de nosotros también, ¿no?, tecnificar una mica aquests equips de forma física. Diversifiques una mica els entrenaments. Sí, sí, no? Exacte. Emília, acabo ja amb la darrera, perquè tu ho has dit abans, uns 3 anys i mig més o menys, no sé si hi ha en castellà gasolina per més anys o això és una pregunta que ara no toque. Bueno, es que ¿y a quién se lo queda? ¿Quién va a cuidar de las familias del Gardeny como lo estamos haciendo nosotros?
Ahora me lo planteo porque Víctor nos abandonará esta temporada y bueno, me quedaré sola, entre comillas. Pero bueno, yo creo que con las ganas que tengo de ayudar a las familias de mi barrio, porque yo soy hija de Mariola, aún por lo menos un par de años más me quedan. I segur que hi haurà aquest relleu. Que consti que no l'abandono, que dono un pas enrere amb la coordinació, però seguiré venint al Gardeny, no? Del Gardeny no te vas tan fàcil, eh? No, doncs segur que no, i nosaltres que seguirem també que li depara aquest futur més immediat al Gardeny. Emília, Víctor, enhorabona per la tasca, enhorabona per l'esforç que feu. Que vagi molt bé, una abraçada forta. Vale, moltes gràcies, Sergi. Adéu. Tota l'actualitat esportiva de les Terres de Lleida, al Temps Afegit.